Les organitzacions agràries denuncien que l'empresa pública que gestiona els terrenys de la gigafactoria de Volkswagen a Sagunt està enviant al jutjat els primers llauradors expropiats. El motiu és que la Generalitat i el Govern central no accepten el preu just marcat pel jurat provincial d'expropiació. Qualifiquen esta acció d'ofensiva judicial surrealista perquè hi ha llauradors que han rebut requeriments per anar a juir per 1.000 euros. Joan Miquel Llopis. Els 800 propietaris, en la seva majoria llauradors, de les parcel·les de la gigafactoria de Sagunt estan començant a rebre requeriments per anar a juir perquè l'empresa que gestiona el terreny no accepta el preu marcat per la Junta Provincial d'Expropiació i les màquines, com veuen, continuen treballant. De fet, ho fan a un ritme vertiginós, aplanant els primers terrenys. Ara el problema és el preu per metre quadrat de cada parcel·la, tenint en compte si està abandonada o en producció. El jurat provincial ha valorat l'import mínim en 16 euros i l'import màxim en 40 euros, un import mitjà de 30 euros metre quadrat. I l'empresa no arriba ni al mínim que ha estipulat l'organisme de mediació. La terra mig abandonada o sense arbolat la paguen a un preu de 9 euros. I en arbolat arriben a pagar com a màxim sobre 15,80 o per ahí. L'empresa pública que gestiona els terrenys de la gigafactoria, Espais Econòmics Empresarials, ha decidit que no paga més. Per això ha començat a enviar requeriments perquè un jutjat fixe el preu definitiu. 5 o 6 casos diaris. Avui mateix han aplegat 3 requeriments a la Unió, però va ser un goteig continu. La decisió ha sigut una sorpresa per a les 800 propietaris de terrenys, perquè és la primera volta que no s'assumeix el preu que marca la Junta Mediadora.